Bona tarda. La pluja i el vent han deslluït la mostra de la diversitat cultural que s'ha fet durant el cap de setmana. Algunes activitats han hagut de suspendre o ajornar degut al mal temps en la tretzena edició de la mostra que tornava als seus orígens, a la Rambla Francesc Macià, al barri de Sant Pere Nord, on va sortir ara fa 25 anys. Actuacions musicals, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa han estat els protagonistes de la mostra. En parlem de seguida. Abans, però, els titulars. Terrassa acull la trobada de joves cambres de Catalunya. Aquest any se celebra el 50è aniversari de la jove cambra a Catalunya i el centenari al món. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social. S'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per Creu Roja. El Terrassa perd 1 a 0 amb el Gavà i cau a la cinquena posició. Els de David Pirri no han sumat la tercera victòria consecutiva en un partit on el porter agarenc va estar providencial en el segon temps. Com dèiem, el mal temps ha marcat la tretzena edició de la mostra de la diversitat cultural. Divendres a la tarda es donava el tret de sortida un cap de setmana d'actuacions, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. La pluja i el vent han marcat durant tot el cap de setmana la mostra de la diversitat cultural. Algunes activitats s'han hagut de suspendre o ajornar degut al mal temps en la tretzena edició de la mostra que tornava als seus orígens, a la Rambla Francesc Macià, d'on va sortir ara fa 25 anys. Divendres a la tarda es donava el tret de sortida un cap de setmana d'actuacions, gastronomia, música, literatura i intercanvis culturals de les diferents cultures que conviuen a Terrassa. Els estants de Castella-La Manxa, la coordinadora d'entitats culturals i les agrupacions llatinoamericanes o senegaleses entre d'altres, han compartit espai. L'alcalde de Terrassa ha destacat el caire multicultural de la mostra. És un acte ja tradicional en el calendari cultural de la ciutat i el que es tracta és d'expressar de, el que som, expressar aquesta ciutat diversa, plural, aquesta ciutat que s'ha anat forjant al llarg dels anys gràcies a aportacions de moltes persones vingudes des de fora i per tant la nostra identitat deu molt a aquesta gent i el que es fa és, és celebrar-ho i és crear aquest punt de, de trobada, d'entesa, de, de diàleg i també d'apropament de, de les cultures. Penso que, que gràcies a això també podem viure millor i sobretot doncs, amb una millor convivència a la ciutat. La gran majoria d'actes programats per dissabte s'han hagut de suspendre. Només s'ha celebrat la mostra de cinema africà, la cerca vila i l'actuació castellera. Diumenge ha estat el torn de les danses tradicionals catalanes, l'espectacle de los Pilares d'Aragón i la de l'actuació del grup de folclore andalús. La mostra ha estat organitzada per l'Ajuntament de Terrassa i la Comissió d'Entitats de Cultura Popular. Canviem de tema, la recollida selectiva de residus a Terrassa s'estanca en un 33%. En canvi, una enquesta feta per l'Ajuntament diu que pràcticament la totalitat de la població fa algun tipus de recollida selectiva i gairebé la meitat separa totes les fraccions. La ciutat genera prop d'un quilo de deixalles per persona i dia. Una enquesta de l'Ajuntament revela que el 94% de les persones preguntades afirma que fa algun tipus de recollida selectiva. Aquest i altres resultats es contradiuen amb els registres reals que el consistori té de les tones que reciclen cada any Terrasencs i Terrasenques, en els quals el reciclatge ja fa temps que s'ha estancat en un 33%. És a dir, que només una tona de cada tres de les deselles que es generen es dipositen al contenidor correcte. L'enquesta, feta a 2.400 persones, també indica que gairebé la meitat separa totes les fraccions i un 55% valora positivament el servei de recollida. El que és més preocupant per a la regidoria de medi ambient és que molts no saben on van a parar els residus recollits i la gran majoria desconeix el cost de la gestió i tractament. Precisament això és el que ha intentat explicar la campanya Recicla Betarra recompensa que s'ha dut a terme d'octubre a febrer amb 22 accions diferents. El nostre interès era donar motius, donar arguments a la ciutadania del per què ho ha de fer. No dir què ho ha de fer, perquè entenen que això doncs ja ho sap molta gent, potser no tothom i cal anar-ho recordant efectivament, però ens semblava important que la gent doncs, conegui el per què, o sigui, quins beneficis aporta fer-ho bé i, i quins, eh, d'alguna manera, inconvenients no? o perjudicis per la comunitat doncs, provocar fer-ho malament. L'any passat, Terrassa va reciclar gairebé 73.000 tones de residus, el que representa un augment respecte a l'any anterior. Per fraccions, la recollida de vidre, paper, envasos i fracció orgànica ha baixat una mica, però ha pujat sensiblement les d'oli de cuina i roba. Terrassa genera 0,91 quilos de deixalles per habitant i dia per sota de la mitjana catalana. Atenció, conductors i els habituals usuaris de la zona blava. El pla de millora de les zones blaves ha permès suprimir places d'aparcament de pagament. Així s'ha eliminat el pagament a 164 places d'aparcament i s'han rebaixat les tarifes fins a un 14% a les zones més cèntriques de la ciutat. Els canvis també han afectat les sancions i el preu d'anul·lació. Amb la posada en funcionament dels canvis a les places de zona blava de l'Avinguda de la Bat Mercet, han acabat les mesures en la millora de les zones blaves. Aquest pla ha comportat la reducció del nombre de places d'estacionament, la modificació de les franges horàries de vigència i la reducció de les tarifes per a aquesta modalitat d'aparcament. L'octubre passat es va presentar el resultat d'un estudi sobre els usos de les zones blaves de Terrassa i les mesures concretes incloses al pla de millora de l'aparcament en superfície. Començant per la supressió de places d'estacionament, el pla s'ha anat posant en funcionament per racionalitzar la gestió dels aparcaments. En total, s'han eliminat 164 places a zones on s'havia constatat una ocupació pagada de menys del 45%. Una altra de les mesures d'aquest pla ha estat la baixada de les tarifes vigent des del gener. En general, aquest descens és més elevat per a les estades curtes i mitges i menys notable en les estades prolongades. Per zones, les més cèntriques han vist reduïdes les seves tarifes fins a un 14%, segons la zona i la durada de l'estada. Pel que fa a la zona 3, la tarifa s'ha congelat el 2015. I, finalment, s'ha establert una tarifa especial per a la zona dels jutjats, més econòmica. Els canvis també han afectat les sancions i el preu d'anul·lació. S'ha apujat de 20 a 30 euros la tarifa de la denúncia per estacionar sense etiquet i s'ha mantingut la tarifa de 20 euros establerta per superar el temps. El pla contemplava també la redefinició de més d'un centenar de places ja existents. Aquesta ha estat la darrera mesura que s'ha dut a terme i que afecta 80 places a la carretera de Castellà i 30 més a l'avinguda de Batmarset. Terrassa ha acollit aquest dissabte la trobada de joves cambres de Catalunya. Aquest any se celebra el 50è aniversari de la jove cambra a Catalunya i el centenari al món. Un dels reptes d'enguany és potenciar la figura del delegat de classe a nivell universitari i de formació professional. Terrassa ha acollit aquest dissabte la trobada de joves cambres de Catalunya. La Junta Nacional va escollir la Jove Cambra Internacional de Terrassa per fer la reunió de presidents amb motiu de la visita de la vicepresidenta europea Charlotte Muller de Dinamarca. A la reunió hi han assistit presidents de joves cambres de Barcelona, Tarragona, Reus, Girona, Lleida, Igualada i Sabadell. Avui és un dia per, per treballar, per, posar, per fer el seguiment del pla d'acció que ens vam marcar al desembre i hem triat Terrassa perquè a Terrassa un nou grup de persones actives doncs, estan eh, emprenent nous projectes socials, econòmics i culturals de la ciutat i creiem que posar Terrassa en el mapa de Catalunya en una jornada com aquesta ens doncs era interessant i promoure el parc audiovisual, que és una infraestructura que tenim a Terrassa i que volem donar a conèixer arreu de, de Catalunya. Aquest any tenim diversos projectes que són força interessants, que estem ja treballant amb ells, que és un, el debat de les municipals entre entitats socials i els alcaldables, eh, el centre d'aprenentatge Montserrat, que és una jornada per acollir i per presentar el centre, el Dia Mundial de la Sida, que també estem treballant amb la Presidència de Salut, i llavors tenim altres projectes que ja estem treballant com a ajuda a l'acció gent gran. Aquest any se celebra el 50è aniversari de la Jove Cambra a Catalunya i el centenari al món. Un dels reptes d'enguany és potenciar la figura del delegat de classe a nivell universitari i de formació professional. La Jove Cambra és una associació de joves emprenedors que vol contribuir al progrés de la comunitat i oferir oportunitats de desenvolupament als joves. En l'acte també hi ha participat la regidora Eva Herrero. El Partit Popular a Terrassa repeteix els tres primers llocs de la llista per a les eleccions municipals del mes de maig en relació a la mateixa presentada ara fa quatre anys. A l'alcaldable Gabriel Turmo li segueixen Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. La presentació oficial d'aquesta llista ha comptat amb la presència de la diputada Dolors Montserrat. El Partit Popular es mostra com l'única alternativa que pot garantir el canvi polític a Terrassa i posar fi al que consideren vicis i actituds prepotents del govern socialista. Ho ha dit l'alcaldable del PP, Gabriel Turmo, en l'acte de presentació de la seva candidatura a la nova Jascava, que ha plegat un centenar de persones. Turmo ha defensat una ciutat on primi la qualitat de vida i en aquest sentit ha criticat, ha dit, l'obsessió socialista en augmentar el nombre d'habitants. El candidat popular promet combatre el vandalisme i l'incivisme, que segons ells no són castigats. Som l'aire fresc, indubtablement. Som la garantia del canvi del canvi a més de 35 anys de governs socialistes. Creiem en Terrassa i en les seves potencialitats i volem que Terrassa sigui la millor ciutat en qualitat de vida. Tenim programa i tenim aquí. El meu compromís és millorar Terrassa, la meva ciutat, la que sempre dic, la millor ciutat del món, la meva ciutat, de la que em sento profundament orgullós i deixaré totes les hores que facin falta i més. La candidatura de Turmó ha estat apadrinada per Dolors Montserrat, diputada del PP, i vicepresidenta tercera del Congrés de Diputats. Montserrat ha demanat que Terrassa torni a ser el motor econòmic de Catalunya i ha qualificat turmó de candidat senzill i pròxim i el millor per la ciutat. La lluita contra l'atur, el segon més alt de la comarca, ha de ser per la diputada la prioritat. Al darrere, l'aposta per la seguretat, la neteja i la immigració legal i reglada. Montserrat acaba defensant el suport de Madrid a Catalunya i negant l'Espanya ens roba. I el que realment importa als terrassencs és l'atur, l'incivisme, en els seus carrers, la neteja en els seus carrers, el que importa és la inseguretat en els seus carrers i el que importa a Terrassa és que volen i voleu i tenir tota, tota la roda de manera, una immigració legal i reglada. Els tres primers llocs de la llista, inclòs l'alcaldable, són calcats els del 2011 i tots tres advocats. Així, doncs, repeteixen Àlex Rodríguez i Ángeles Peinado. En aquesta ocasió, el número 4 l'ocuparà Marta Jiménez Arcusa, de les noves generacions, la branca juvenil del Partit Popular. Aquest cap de setmana Terrassa en Comú ha celebrat primàries obertes per escollir cap de llista. A principis del mes de març es va presentar una sola candidatura pel cap de llista amb un equip de 5 persones més i 15 candidatures individuals. La formació ha habilitat 4 punts de votació a la ciutat. Terrassa en Comú ha celebrat aquest cap de setmana un procés de primàries obertes a tota la ciutat. A principis del mes de març es va presentar una sola candidatura pel cap de llista, amb un equip de 5 persones més i 15 candidatures individuals. La formació ha habilitat 4 punts de votació a tota la ciutat, a la seu de comissions obreres, a la Taneu Candela, a la Maurina i a la Rambla Francesc Macià. En aquest últim punt és on ha exercit el seu dret a vot Xavi Matilla, el cap de llista, que ha destacat que es tracta d'un fet inèdit a la ciutat que una candidatura decideixi obrir amb un procés obert a tota la ciutadania l'elecció de quines seran les persones que acabaran configurant la llista a les eleccions municipals, conscients de que cal canviar les maneres de fer i que fins ara a la ciutat de Terrassa s'havien doncs, configurat una sèrie d'hàbits i maneres de fer que significaven uns determinats taps a la ciutat i que, per tant, aquest és un procés que precisament eh, pretén canviar eh, aquest enfoc i obrir a la ciutadania l'oportunitat de triar quines seran les persones conscients que aquestes persones poden oferir una perspectiva molt diferent a aquells partits que fins ara pues, segurament eh, mantenen una certa relació de connivencia amb aquests taps que existeixen. Terrassa en Comú, formada per Iniciativa per Catalunya Verge, Esquerra Unida i Alternativa, Guanyem, Podem, Procés Constituent i Partit X, s'ha felicitat de la resposta ciutadana que ha tingut el procés, ja que s'han superat les seves expectatives. Més de 600 persones s'han inscrit per poder tenir dret a vot. Des de la formació es tenen grans aspiracions electorals i asseguren que es presenten per guanyar. La Masia Freixa ha estat escenari aquest divendres a la tarda de la jornada a Usos del Temps cap a la Igualtat. L'experiència del Banc de Temps a Terrassa. La regidora de Polítiques de Gènere i Usos del Temps, Almudena Almagro, ha estat l'encarregada de donar la benvinguda a la jornada que tancava la regidora de Participació Ciutadana i Equipaments Cívics, Lluïsa Melgares. Els assistents han pogut seguir la conferència Usos del Temps i Desigualtat de Gènere, a càrrec de Sara Moreno, doctora en Sociologia i professora de la Universitat Autònoma de Barcelona. També s'ha presentat l'experiència del Banc del Temps a Catalunya i a Terrassa i s'ha potenciat l'intercanvi d'experiències entre les persones assistents. L'acte ha estat organitzat pel programa Usos del Temps, el Banc del Temps de Terrassa i el Servei de Polítiques de Gènere. La segona edició de la cursa solidària per la justícia social ha aconseguit recaptar més de 4.000 quilos d'aliments. Més de 800 persones han participat a la prova esportiva. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i lliurar 5 quilos d'aliments. Terrassa ha tornat a respondre a una nova cita solidària. Més de 800 persones han participat a la segona cursa per la justícia social. Els participants han hagut de pagar una inscripció de 3 euros i entregar 5 quilos d'aliments, sobretot galetes, cereals, llet per anadons, cacau i tonyina. En total s'han recaptat més de 4.000 quilos de diferents productes que seran gestionats per la Creu Roja. Una cursa per denunciar les conseqüències de la crisi que estan patint moltes famílies de la ciutat i la comarca. La idea va sorgir dels sindicats Comissions Obreres i la UGT, que han tingut l'ajuda de la Unió Atlètica Terrassa, el Consell Esportiu, l'Ajuntament i l'Esplai La Fàbrica. En un acte on pot ser solidaritat activa amb una realitat que avui està colpejant molt el conjunt dels treballadors i treballadores a la ciutadania en general la gent amb atur, gent amb precarietat, gent amb molts problemes, i és necessari ser actius, ser actius no només reivindicant eh, millores, mesures, creació d'ocupació, protecció social, sinó també exercint la solidaritat activa juntament amb altres entitats, que és el que estem fent en aquesta, en aquesta cursa. Crec que la justícia social, malauradament, doncs estarà molts anys de moda i, per tant, aquesta cursa la podrem fer durant molts anys. Eh, amb aquesta doble vessant, que jo espero que la segona, doncs, no la tinguem de fer cada any, que és aquesta recollida d'aliments, que és la prova evident que estem en un país que hi ha molta gent que està patint, que està passant gana, crec que les administracions, els governs tenen l'obligació de solventar aquests problemes. També ens indica que l'esport és un element molt important d'integració social i de solidaritat. Jo crec que Terrassa destaca per moltes coses, destaca per ser una ciutat esportiva, una ciutat molt solidària, i en aquest cas hi conflueixen aquests dos elements, en, en, definitiva per, per poder doncs, donar oportunitats a aquelles persones que en aquest moment estan passant molt malament. Un dels moments més especials de la jornada s'ha produït quan s'ha donat el tret de sortida a la cursa de Prodis, que ha celebrat els seus 25 anys d'atenció a les persones amb paràlisi cerebral. Novament, la confluència entre l'avinguda de Béjar i la carretera de Mata de Pera ha estat el punt neuràlgic, el lloc de sortida i d'arribada, així com de la zona de recollida d'aliments. Tots plegats s'han corregut per una bona causa. Sobretot que també la canalla pugui participar de, de tot el tema aquest de la justícia social, saps? De solidaritzar nos una miqueta. I res, em vaig atreventar perquè treballo servei social, saps? I, bueno, estic una mica sensibilitzat amb la causa. I, bueno, he importat una miqueta de pasta, d'arròs, eh, oli, d'aquestes cosetes que sempre van bé. Sí, bueno, és la segona vegada. L'any passat també la vaig córrer. I, bueno, com que ja l'havia fet l'any passat i crec molt en aquest tipus de causes, doncs m'hi vaig apuntar. L'any passat la vam fer, també vam fer la primera edició, que va ploure molt i bueno, aquest any volíem repetir, encara que plogués, però per això, per, per aportar aliments i per aportar la causa, sobretot. Vull dir, els dos estem en el mateix club i avui venim a passar-ho bé, bàsicament. Pel que fa a l'aspecte purament esportiu, Carles Castillejo ha estat el primer en creuar la línia d'arribada, juntament amb Nacho Cáceres, rebaixant el cronòmetre als 16 minuts. Moment ja pels esports. El Terrassa ha vist aquest cada setmana com es trencava la ratxa de tres victòries consecutives a la tercera divisió. En el desplaçament al camp de la Bòbila, ha derrota per la mínima 1-0 davant del Gavà. El Terrassa cau ara a la cinquena posició a la classificació. En les següents imatges no es perdin el gran gol que va marcar el Gavà. El Gavà ha trencat la ratxa positiva de resultats que portava el Terrassa Futbol Club amb dues victòries consecutives. El conjunt de David Pirri ha perdut aquest diumenge per 1 a 0 i surt dels llocs de play-off descents, ja que el triple empat a 44 punts amb Prat i Rubí situa els Potablava en quarta posició. Alan, al minut 13, ha aconseguit l'únic gol del partit. Ha estat en una gran acció personal que ha sorprès el porter Ortega. Els agrencs han pogut empatar amb una rematada de Matamala des de fora de l'àrea que Sergi Aguilar ha enviat a córner. Batenero també ho ha provat de lluny, però minuts després el porter del Terrassa ha salvat un xut d'Arthur. Abans del descans, un embolic dins l'àrea ha estat a punt d'aprofitar-lo per a Sagarra. El defensa del Terrassa ha disposat de la primera i pràcticament única ocasió del seu equip en el segon temps, però no ha connectat bé de cap. Tot i dominar i tenir la possessió de la pilota, ha estat el Gavà qui ha generat les ocasions de perill. Ortega ha estat providencial amb les seves intervencions davant de Xavi, Civil i Dalan, ja que els del Baix Llobregat han merescut marcar algun gol més. Nosotros, siendo visitantes, hemos jugado como local. Y hemos llevado toda la iniciativa del... ...del juego, todo el peso del juego... ...hemos intentado hacerlo todo para, para ganar... ...lo que nos ha faltado, el último pase... ...para que pudiese haber finalización... Eh, ...solo ha habido finalización en, en corners no, ...no hemos tenido ninguna ocasión clara de gallego... ...que suele tener, si es cierto... ...si no es por Ortega, pues nos vamos con cuatro... ...porque ha parado tres manos a mano". Diumenge el Terrassa afronta el segundo desplazamiento consecutivo... ...aquest cop al Camp del Figueres... La situació institucional que viu al Terrassa Futbol Club està ben present al vestuari i en l'afició. A l'acabar el partit, la plantilla va expressar un cop més la seva opinió i va deixar ben clar que si no es paga l'última nòmina podria afectar la rutina diària de l'equip. Els aficionats que van anar a donar el seu suport a Gabà també demanen una solució immediata. Yo cuento con la palabra que nos dio el, el ayuntamiento y confiamos en él. Eh, es una incertidumbre terrible, no saben si van a cobrar o cuándo van a cobrar y mañana tienen que ir a entrenar porque los obligo porque tenemos que ganar en Figueras y tenemos que seguir recuperar a gente lesionada y todo eso, pero claro, eh, habrá un momento que si ellos no tienen para gasolina, pues dejaremos de entrenar los lunes seguramente y entraremos, pasaremos a entrenar tres días a la semana. Y es lo que hay, eso perjudica, perjudica. Vamos a esperar, vamos a confiar. en lo que nos han dicho y, y nada, el equipo pues bueno, mantener lo más unido posible y creer en el, en el proyecto ya de que queda de vestuario, porque quedan los marineros sin, sin, un, sin un capitán que es el, el que maneja toda la dirección de arriba. Pues vamos a remar juntos hasta ver dónde llegamos. Bé, l'ànim és aquest que se solucioni. Sí, qui sigui, començant pel l'Ajuntament, algú tindrà que posar-hi, doncs, eh, o aportar les solucions possibles, perquè bueno, ara és un sense control i un sense junta i un sense res. Parlem ara d'hoquei sobre herba, categoria masculina, victòria i derrota. Victòria de la Gara i derrota de l'Atlètic de Terrassa. Aquest és el balanç que podem fer. Eh, hem de dir que la Gara no tenia problemes per imposar-se a la Complutense, mentre que l'Atlètic de Terrassa perdia per la mínima el camp del Pol. L'equip barceloní doncs, es venjava de l'Atlètic de la final de la Copa del Rei. És la primera derrota de l'Atlètic a la Lliga. L'Atlètic ha perdut el seu primer partit a la Lliga després de caure per 1-0 amb el Polo en una reedició de la final de la Copa del Rei de fa una setmana. Els barcelonins amplien a 5 punts la distància amb els agarencs. Després d'una primera part sense gols, Borja Llorenç, en un rebutge a la sortida d'un panel córner, ha fet el definitiu 1-0. Els de Roger Pallarols han tingut l'opció d'empatar, però no han estat encertats de cara a porteria. Home, per nosaltres, eh, evidentment no és bo, perquè hem perdut, i hem perdut la, la imbatibilitat que teníem, però està clar que és un, un partit que entrava una mica dins el guió, no? Eh, un partit calent, eh, penso que molt igualat, hi ha hagut ocasions per les dues bandes, i vaja, tinc clar que de, de 10 partits en el polo se n'hi poden guanyar molt pocs. Nosaltres els vam guanyar, tot i que vam empatar, però els vam guanyar la Copa i ara ens hem de preparar per guanyar-los a la Final Four. El Club Pegara es manté en quarta posició amb els mateixos punts que el tercer, el Club de Campo. Els allats han superat 3 a 0 al el Complutense. Els madrilenys han disposat d'una doble ocasió als dos minuts, però Íñigo Corral no ha sabut superar Albert Pérez, substitut en aquest partit de Quico Cortés. Després d'aquest ensurt inicial, els de Patricio Quinen han dominat i Vicenç Ruiz ha posat per davant el seu equip als 10 minuts. Amb aquest mínim avantatge s'ha arribat al descans. La segona part ha estat de domini local. El 2 a 0 ha arribat de penal. El xut de Pepe Romeu s'estavella al pal i el refús l'aprofita Edi Tubau. L'Egara ha pogut fer molts més gols, però el 3-0 no ha arribat fins als darrers minuts, obra de Guillem Fustagueres La preocupació dels del Pla del Bonaire passa per la lesió de Quico Cortés a mans del derbi contra l'Atlètic de dissabte i de la disputa de l'Eaquila. Sí, la verdad que me preocupa porque bueno, es el justo es el momento donde se juegan las mejores cosas y uno que se ha entrenado toda de este tiempo le gustaría jugarla. No me preocupa porque esté, digamos, al sino por la, la situación en sí. Per la seva banda, el Terrassa ha perdut per 2 a 0 amb el Club de Campo i continua ocupant l'última posició. I en categoria femenina, també derrota de l'Atlètic davant del Polo, això que en Sales, i empat positiu del Club Egara en el seu desplaçament fins a Sant Sebastià. L'Atlètic ha perdut 2 a 3 amb el vigent campió de la Copa de la Reina, el Polo, i cau a llocs de descens a la Divisió d'Honor Femenina, ja que el tenis ha guanyat el Sevilla i supera les agarenques a la classificació. Ha estat una derrota injusta de les d'Oriol Fèlix, molt perjudicades per l'actuació arbitral. Les groc negres han fet el partit més seriós de tota la temporada i s'han posat per davant en el marcador. Carlota Freix ha rebut una bona passada de Marta Grau i ha superat Laura del Colle. Amb l'1 0 s'ha arribat al descans. Només iniciar-se el segon temps, Maria Gómez ha empatat per les barcelonines. L'Atlètic, però, no s'ha enfonsat i Cristina de Paz, d'un fort xut de penal, ha tornat a posar per davant el seu equip. A partir de llavors ha arribat la jugada polèmica. El 2 a 2 ha estat en una acció en què el Polo ha introduït la bola dins l'àrea, la desvia Lara San José i Txell Grau la deixa passar a la porteria. L'àrbitre, que estava més lluny, ha donat validesa al gol, tot i les protestes locals. A dos minuts pel final, Maria Briones ha sentenciat el partit. Jo trobo que avui ha sigut totalment injust, totalment l'arbitratge al final ha sigut totalment injust perquè el gol ve d'una jugada que primer és falta, després uh, tiren un centre dins de l'àrea no la, la toca un atlètic i l'àrbitre que està encara més lluny de la jugada pita gol i l'altre que, que està més a prop uh, no pita. Per tant, uh, són decisions que al final uh, es desequilibren uh, un, el partit cap a una banda. Penso que hem merescut per, per joc, a guanyar aquest partit. El Club Egara ha empatat a 1 al camp de la Real Societat i ocupa la sisena posició a 4 jornades per acabar la fase regular. Big Mama Montse ha tancat el festival de jazz de Terrassa amb l'entrega del Jazz Terrassman. La cantant de blues ha rebut un reconeixement a la seva trajectòria musical. Precisament, la guardonada serà avui en el programa El Quarto de Reixa, que s'emet per Canal Terrassa a les 9 i a les 11 de la nit. Aquest diumenge, Montserrat Prat de Saba, més coneguda com a Big Mama Montse, ha rebut el títol de Jazz Terrasman. La Blues Woman, amb 27 anys de carrera musical a l'esquena, ha protagonitzat el concert de la Cluenda de la 34a edició del Festival de Jazz i després ha rebut el guardó. A Terrassa, la cantant ha forjat part de la seva carrera amb 11 festivals des del 1989 i un munt de concerts. El vincle amb el Club Aguari ...la divulgació de la música arreu del país i a l'estranger... ...i la qualitat com a compositora, intèrpret i pedagoga... ...l'han convertit en l'estrella més radiant i internacional... ...del blues català. La Big Mama ha expressat públicament l'alegria i l'agraïment... ...per rebre aquest prestigiós guardó d'un important certamen... ...pel qual hi han passat grans artistes. La cantant destaca també que s'hagi escollit per primera vegada... ...una veu, una dona i representant de la música blues. Per a ella també és important haver estat distingida en l'edició número 13 del premi, un dels seus números favorits. La recta final del certamen, però, ha arrencat aquest divendres al Centre Cultural amb un dels concerts més esperat, El debut de l'ambaixador de la música a Tio pel món, el prestigiat mulató Estatque figura inqüestionable del World Jazz, arquitecte i peça fonamental de l'Etio Jazz. La pluja ha obligat a traslladar la nova Jascava al concert a l'aire lliure del darrer dissabte del festival. La Big Band Jazz Maresma havia d'actuar a la plaça Vella, però ho va haver de fer sota cobert. L'Una Cohen a la plaça Catalunya diumenge ha completat la programació gratuïta a l'aire lliure, que de nou ha tingut una gran participació popular. I amb la música del Festival de Jazz que tanca edició, també tanca l'edició a l'informatiu d'aquest migdia. Gràcies per acompanyar-nos, que tinguin molt bona tarda de dilluns. A reveure.